Hola, bones companys, soc Marc Oliver. Avui us vinc a presentar un primer pis que no disposa d'ascensor, però està impecable per la part de dins. Com veieu, només amb l'entrada ja està de conya. És un piset que teniu disponible al Picat. Val? Cuina menjador, la veritat és que, fixeu-vos, menjador ja quedaria tal qual. És una parelleta que el posen a la venda. Se'l van agafar al seu dia amb tot el carinyo i se l'han reformat i amoblat al seu gust. Teniu una terrasseta per la part de davant, val? Aire condicionat, parquet, calefacció individual a gas, la cuina totalment reformada, fixeu-vos que és força ampla, ja és tot el lateral, tot amb acer inoxidable, se quedaria el microones, forn, tot, dos piques, campana gran. La veritat és que tenen molt espai de moble i portes les tenen les d'origen, pintades en blanc, però els revestiments estan força bé. El que tenim per aquí, a part de la porta d'entrada blindada, tenim un petit distribuïdor a dreta i a esquerra. Val? Cap a la dreta trobaríem el que és l'habitació principal que tenen. Mira quina habitació neta. Aquesta habitació té accés amb una terrassa de 160 metres, que és ideal si teniu algun gosset o sou de fer barbacoes i demés. Tenen aquí tota la zona de vestidor davant mateix de l'habitació. Tenim dues habitacions més amb dos quartos de bany. Començarem, si de cas, per aquesta habitació. Aquesta seria una habitació doble, podria ser, o és la més petita de totes, però tindrà aproximadament 10 metres quadrats. Llavors tenim quarto de bany de cortesia, com veieu ja és un moblet, està tot bastant reformat al gust. Aquí podeu trobar tot el quarto de bany, fixa't. I aquesta seria una habitació de matrimoni que tenen alguns veïns, però realment també és una habitació doble. I ara al·lucinareu amb el que us comento de la terrassa. Tenim carpinteria de fusta en doble vidre, però fixa't quina terrassa. Aquí ja t'inclouria tot el que esteu veient, ¿vale? El porxo, la part de la terrasseta que està aquí fora. Té inclús una zona com de piscineta per tenir peixets, una zona chill-out i una zona de tancat pel tema de la rentadora i demés. Com veieu, a la part de les finestres i així, que tenim l'habitació principal, tenim la part del vestidor, l'altra habitació i l'altra, té dos accessos, té reixes de seguretat. Val? Llavors és una zona molt tranquil·la del Picat. Les vistes bastant correctes perquè no es veu ningú, té força intimitat, veieu? Només són 3 veïns en aquesta casa i vosaltres teniu tot el primer pis aquest que té aquesta terrassa tan xula que esteu veient. Bueno, pues aquí s'ha acabat el vídeo. Per qualsevol cosa sabeu que podeu trucar al 973 10 22 86 i us dirigiu a Arquitect 360 i un dels nostres comercials us atendrà i us ho podrà ensenyar en persona. Disposem de claus i si esteu buscant per al Picat, que és un producte bastant assequible, vale, pel preu que té i demés. No diem el preu per si de cas modifiqués de que el vídeo pogués seguir, però si esteu interessats podeu fer una trucada i preguntar a nosaltres. Molt bé, moltes gràcies, ens veiem aviat. Ja sabeu, si teniu qualsevol pis en venda o lloguer ens podeu trucar.